L'endemà que l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa aprovés aquesta resolució demanant la llibertat dels presos polítics catalans i la modificació del delicte de sedició perquè uns fets sense violència no fossin motiu de llargues penes de presó, el govern de Pedro Sánchez ha indultat els presos polítics catalans. Benvingut sigui l'indult i esperem que hi hagi aviat aquesta reforma del delicte de sedició perquè pugui tornar Carles Puigdemont, Clara Ponsatí, Toni Comín, Marta Rovira, però ara és important que l'independentisme no desaprofiti aquesta finestra d'oportunitat. I per no desaprofitar aquesta finestra d'oportunitat és important fer un anàlisi d'on estem. Ja sé que es pot pensar que si Pedro Sánchez ha fet aquest indult, ho ha fet perquè necessita els vots dels diputats d'Esquerra Republicana per governar, perquè sense el suport d'Esquerra Republicana al Congrés, i que també tindries evidentment el PNV, Bildu i altres partits, doncs no pot governar. O si ho ha fet perquè ha tornat el Pedro Sánchez o el PSOE-PSC de l'1 d'octubre, quan Pedro Sánchez va fer aquell tuit criticant les càrregues policials i demanava la compareixença del ministre, o d'aquell PSC de Núria Marín que es va plantar davant dels antidisturbis de la Policia Nacional a Hospitalet i va fer que marxessin i deixessin d'actuar a Hospitalet carregant contra els votants. Tant se val si ho ha fet perquè necessita els vots d'Esquerra Republicana per governar o per convenciment. Jo crec que les dues coses hi són. Però no ens podem enganyar i creure que l'independentisme està, derrotant, està aconseguint els seus objectius. Simplement s'ha tornat a una situació de normalitat on per demanar un referèndum o per fer-lo no ha d'haver-hi presó. I aquí, a la vegada que cal saber aprofitar aquesta finestra d'oportunitat d'aquest govern que ho ha fet el que ha fet, del PSOE amb Podemos, hem de saber que si aquest govern no s'aguanta, no pot continuar, perquè no pot aprovar pressupostos, perquè perd suports o perquè perd d'aquí 2 anys les eleccions, l'alternativa pot ser aquest PP de Casado, d'Ayuso, amb el suport de Vox, i la senyora Arrimadas incendiant, no sé on estarà col·locada en aquell moment, però seguirà incendiant. I si tornem aquí, anirem a pitjor. Per això és important que l'independentisme faci autocrítica dels errors. Quan Raül Romeva deia falsament que el dictamen sobre Kosovo és un dictamen, no una sentència del Tribunal Internacional de Justícia, és només un dictamen, deia que fer una DUI era legal. El que va dir només que la declaració literal, la votació de la declaració de Kosovo no vulnerava el dret internacional però no es posicionava sobre la seva execució o si s'havia d'aplicar o no. I això va ser una falsedat que deia Raül Romeva. O deien també que el dret internacional reconeix el dret d'autodeterminació i digui el que digui el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, la ONU, ens agrada o no ens agrada, reconeix el dret a l'autodeterminació només a 17 territoris colonials, un d'ells és el Sàhara. I encara que el Sàhara té el reconeixement com el té, després li queden els suports externs. I el Sàhara, lamentablement, doncs, amb la força que té el Marroc, no ha tingut prou suports externs ni la prou força per fer aquest referèndum que l'ONU vol fer. Amb la qual que es reconegui o no l'ONU, que Catalunya no li reconeix, no n'hi ha prou si no hi ha suports externs, si no hi ha adversaris interns. I aquí l'independentisme va pecar d'ingenuïtat. Per això és important que ara, en lloc de dir el proper pas és la independència, tot això, el proper pas és aconseguir la llibertat i el tancament de totes les causes judicials. I el següent pas, aconseguir coses que venen de fa molt temps a Catalunya, que és blindar la llengua catalana a l'escola i a l'administració, aconseguir un finançament just, solucionar el greuge d'infraestructures. I la independència només es podrà intentar aconseguir quan hi hagi un suport molt més ampli, perquè sense el dret internacional a favor, amb un dret espanyol que ens agradi o no que ens agradi, és el que ens vincula, com el carer d'un negoci o una empresa, i el que van firmar els teus savis és el que val. Doncs el dret espanyol és el que és, tant s'ha dit jo no vaig votar la Constitució, està vigent i ens lliga, és el que és, i hem de saber que això és així. Per la qual cosa només amb un suport molt més d'un 50, d'un 60, d'un 70, l'independentisme es pot plantejar tornar a intentar un pols per aconseguir
la independència o un referèndum per la independència. Ara cal aprofitar aquesta finestra d'oportunitat. Aconseguir blindar el tema de la llengua catalana que perilla amb sentències judicials dia sí, dia no. Aconseguir un finançament. Aconseguir que s'acabi sobretot la persecució de l'independentisme i de la dissidència. I ser conscients de que si el govern actual que hi ha de Pedro Sánchez i Podemos cau, l'alternativa és la que és. Casado, Vox, el PP, el que queda de Ciutadans, i si ens ve aquesta Espanya d'ultradreta, aquesta Espanya centralista, aquesta Espanya que considera que el català, que l'oble quien quiera en su casa, però Espanya sobre 1,51 anirem a pitjor. Felicitem-los per la llibertat dels presos, però, sisplau, no enganyem ni ens enganyem. Ara cal recuperar el que es va perdre, però no es pot vendre una independència per d'aquí 4 dies perquè ara per ara és impossible. Xavier Riusant Moià.